Això és el que veieu des de casa, però perquè surti en antena hi ha un treball de diverses persones. Avui, Dia Mundial de la Tele, coneixem les entranyes de Televisió Costa Brava. Acompanyeu-me. Si l'expressió entre bambolines té un sentit, és aquí dintre. Aquí hi ha el cervell de la tele. Aquí és on tenim totes les màquines que controla el que després es veu en antena. Explica'ns una mica què trobem per aquí. Si no ve aquí, doncs és una mica tot el control de la tele, no? Tenim des de la taula de realització, a la taula de so, al multiviu on fem totes les entrevistes a plató. Llavors tenim també l'ordinador de streaming, l'ordinador del News per on tiren les notícies, també editem aquí programes i publicitat i tenim el que és el cervell de la tele, que és on hi ha tota la graella, que és tot el que els espectadors poden veure cada dia per TDT. I càmeres, ordinadors, tot això, qui ho manté? Doncs des d'aquí dintre, des d'aquesta porta, ho anem a veure. Quina és la feina que fas a la tele? Doncs mantindre tota la maquinària com que funcioni totalment tot, sincer. I que no hi hagi cap aparell de la casa que no deixi de funcionar. I de les bambolines entrem a la sala noble de la tele. És on es gestiona la televisió i on es pensen també continguts que veurem més enllà dels informatius. La televisió no només fem entrevistes a polítics i els serveis informatius, aquí també es pensen altres formats, altres productes. Es pensen en altres productes que moltes vegades estan més lligats també als clients, perquè no oblideu que hi ha tot un teixit empresarial, un teixit polític, que és el que veieu cada dia als vostres informatius, però sobretot hi ha un teixit també comercial i el que intentem és que també aquests comerciants, aquests botiguers de la comarca tinguin presència a la tele. Per exemple, estem preparant el programa que el dissabte tindrem del Wedding Day. Palafrugell celebra un dia a l'any, o 2 dies a l'any, en aquest cas, dedicat al món de les bodes, dels nuvis i núvies, i ho estem preparant aquí, per exemple, és una de les coses que fem en aquest despatx. Aquest despatx no només es preparen aquestes coses, sinó que també es gestiona la televisió. Una feina sovint, diguem, desagraïda perquè no es veu, però que realment és molt important perquè tot el que hem vist funcioni. Tant com desagraïda no, perquè hi ha moltes coses que no es veuen i pel fet que no tinguin visibilitat no vol dir que no siguin agraïdes, són més opaques, però en canvi totes són molt necessàries. I sí, és la feina poder més gris, per tant, fer televisió no vol dir només sortir en pantalla. Hi ha moltes persones, vull dir, aquí en aquesta casa, Televisió Costa Brava, som gairebé una trentena de persones i de vegades hi ha l'apreciació aquesta de si només en surten 4, no? Hi ha molta més gent al darrere per fer la feina que es fa i la fem per vosaltres, perquè sense vosaltres no tindria cap mena de sentit. Però el més important és que, ja que avui és el dia de la televisió i les grans televisions i les grans cadenes i les grans coses, de vegades el que passa a nivell de localitats petites, això sembla que no importi a ningú. I en canvi és el que més ens motiva des de la tele de proximitat. Aquesta és la fàbrica d'on surten totes les notícies que veieu a l'informatiu. Joana, què és el que estàs fabricant? Doncs ara mateix estic muntant una notícia que veureu a l'informatiu d'avui sobre els números de loteria que s'especula que més es vendran aquest Nadal. Al sofà i al costat de la televisió vaig veure l'informatiu, però si la tele està apagada i en el mòbil, doncs sí, en el mòbil, perquè avui la televisió ja no és una caixa, és multiplataforma.